és el torn dels gegants. Els gegants del seguici d'enguany són els recuperats rei de Tremisen i Delfina, dos personatges extrets de la llegenda de la Roca de la Delfina i fets a partir del gravat que es conservava dels vells gegants amb data de 1908. És el primer cop que fan el ball i és un goig tornar-los a tenir entre nosaltres, doncs són unes figures molt representatives de la vila. La música de l'actual Ball de Gegants és la partitura que porta el títol de Gegantons, del llibre d'Orgue de Lleida. L'acompanyament musical va a càrrec del cos de ministres de la ciutat de Lleida. Els gegants ho ballen Joan Pintó i Sergi Catalán. Continuem amb el Ball de Cascavells. És un ball